Macià, la primera cosa. Bueno, Macià va passar la frontera perquè era perseguit com a autonomista, era, bueno, en tant que nacionalista català. Però una vegada passada la frontera, Macià era algú de molt dinàmic i de molt... I es va posar en contacte, de seguida va començar a posar-se en contacte amb d'altres nacionalitats que també eren perseguides. Era l'època où il y a le droit des peuples à disposer d'eux-mêmes, etc. I hi havia moltes minories nacionals que eren perseguides. Així és que Macià es va posar en contacte amb tota aquesta gent i va crear un moviment per poder reconquistar el poder bueno, que havia perdut. No era encara l'autonomia del 32, però era, bueno, Prat de la Riba, i que van perdre quan va pujar el Primo de Rivera. Així és que el Macià, al principi no era ni republicà ni res de tot això, era catalanista. Nosaltres sol, i era un catalanisme militar, és a dir, que volia agafar les armes i tot això. Era més aviat militar que civil. Bueno, així és que ell es va posar en contacte amb un que li va jugar un paper molt negatiu, que era com es deia, un italià. Ara el nom m'escapa. Però que va ser, doncs, en realitat era un traïdor. Però, bueno, es va posar en contacte amb ell i va crear a França també va ajudar. Hi havia ja els centres d'on he parlat més abans. És a dir, hi havia centres catalans, hi havia casals catalans a França i tot això, però que eren molt culturals, era més aviat un treball cultural. Ell va crear organismes que eren més aviat polítics i que feien també entrenament militar. És això que va crear Macià a França. I quan va pensar que tot això ja era... Però el que és interessant a casa Macià, en el que va fer Macià, és que Macià va lligar els republicans que eren contra Primo de Rivera i els catalanistes. És això, sobretot, que és interessant durant el cop de Prats de Molló, perquè això va quedar després. És a dir, que Macià va fer la síntesi del moviment republicà, que era un moviment més aviat lerrouxista, és a dir, Leroux després va canviar, va anar cap a les dretes, però Leroux al principi de segle va fer un treball social molt important a Catalunya, perquè el que van fer després de fer mútues, etc., era el que va fer Leroux a Catalunya amb els centres socials que va crear. Així és que els anarquistes, els catalanistes, es van inspirar molt de lo que va fer Leroux. Però és per això que abans el cop de Macià, abans el Centre Espanyol de Perpinyà era lerouxista. I no podien veure el casal català perquè ell era autonomista, el veien com burgesos, que de Prat de la Riba i tot això. I és Macià que va poder fer la síntesi de tot això. I és per això que al 32 el catalanisme i
el republicanisme van fusionar a Catalunya. I és per això que encara avui la província la més catalana, la més republicana d'Espanya queda Catalunya. Perquè Catalunya deu el seu estatut d'autonomia, el deu a la república. I això va crear lligams molt forts entre Catalunya i la república. Bueno, això per Macià. Després és més complicat. És més complicat perquè tinc doncs de parlar de lo que va passar al 40, quan hi va haver l'invasió alemanya a França. Hem parlat de compagnies de treballadors estrangers, de les companyies de treball estrangers. Van ser obligatoris després de l'invasió per l'exèrcit, després de la declaració de guerra del 39, d'agost 39. Per què? Perquè hi havia a França una llei que deia que els estrangers no feien la guerra perquè no eren a l'exèrcit, només hi havia... Espera, 2 segons. Doncs els estrangers no feien la guerra perquè hi havia, doncs, l'exèrcit només podia ser francès, però els podien enroler, com es diu, els podien, doncs, posar en companyies de treball per l'exèrcit. I és així que tots els refugiats que estaven als camps, tots els estrangers que estaven en camps, es van posar en companyies de treball. I com que els espanyols eren la majoria, doncs els espanyols van anar tots en companyies de treball. Hi va haver els que van anar cap al nord i aquests es van trobar al moment de l'ofensiva alemanya al mig de la guerra i van agafar les armes al costat dels francesos i van ser presos com els francesos en stalacs, però al contrari dels francesos que tenien un govern que estava d'acord amb ells i que els protegia, ells no van tenir protecció perquè el govern espanyol va dir aquests no són els meus, feu el que voleu. I és així que van acabar a Mauthausen. La majoria dels que estaven a les companyies de treball de l'exèrcit al nord o a l'est de França van acabar a Mauthausen. Això va ser la primera cosa. Bueno, però tots no eren al nord. Hi va haver els que se van escapar perquè ho van sentir que feia mala olor tot això i van dir nosaltres marxem cap al sud. Hi va haver també els que es trobaven a l'exèrcit, però en empreses que treballaven per l'exèrcit al sud de França. Doncs estava dient que després les companyies de treball, una part d'aquest, doncs el Pétain va crear les groupements de treballadors étrangers, els grupos, les GTE, que no és la mateixa cosa que les CTE. Les CTE era l'exèrcit que les controlava. Les GTE eren controlades pel Ministeri del Treball i van ser, jo diria, esclaus que es posaven a la disposició dels francesos que tenien necessitat de mà d'obra. I no eren pagats. El pagament anava a la GTE, que després els donava el cobert i el menjar, però ells no tenien dret a un salari. Bueno, així és que, i cosa més greu,
els posaven tots junts i és així que va començar la resistència. Perquè quan poses gent que té el costum de fer la guerra, perquè havien ja pogut experimentar el que era una guerra, la guerra civil espanyola, que a més són tots junts homes que no tenen res a perdre perquè ho han perdut tot. Així és que tota aquesta gent va ser una massa molt important per la resistència. I van començar resistència. I després, doncs, segons la regió on es trobaven, anaven a l'AS o anaven o FFI o anaven a tal UFTP, doncs anaven a on hi havia ja grups organitzats, però ells tenien el seu propi, la pròpia organització, però tenien lligams amb la resistència. Doncs, quan París va ser alliberada, no eren els resistents que van alliberar. Hi havia resistència igualment, però no és a París que hi n'havia més. Però tot el sud de França va ser alliberat, totes les ciutats del sud van ser alliberades per grups espanyols, de resistents espanyols. Toulouse, bueno, hi va haver... No, les principals ciutats franceses del sud de França van ser alliberades amb una part molt gran de resistents espanyols. I al nord, quan hi va haver per París, eren gent que es trobaven a Àfrica del Nord, que van ser es van incluir en les FFL, les Forces Françaises Libres, que eren l'armée de Gaulle, l'exèrcit de Gaulle, es van, doncs, com on appelle ça, es van allistar au FFL i són ells que van enviar al moment del débarquement en Normandie, quan van els van enviar davant perquè ells eren carn de canó, i són els primers que van entrar a París. És per això que hi ha... eren més aviat anarquistes, perquè els anarquistes molts havien marxat a Argèlia i tot això. Al sud de França era més aviat l'UNE que va ser a l'origen de la resistència, sobretot és una resistència més aviat comunista. Comunista, socialista, però més aviat comunista, i ells van anar eren més aviat al sud de França. Perquè si no, hi va haver una resistència que va ser totalment decapitée. Va ser l'affaire Moustemiret, que va ser tot el grup de resistència civil i militar que hi havia a París i tota la zona nord, i en particular n'hi havia molts que eren com dir-ho, on hi havia els alemans que van crear fortificacions i tot això, van agafar molta mà d'obra espanyola i van donar contractes de treball de millor qualitat que els que donaven els francesos. Així és que van poder utilitzar, quan es van jubilar, tenien una jubilació que venia d'aquests camps, que els que havien estat en camps francesos mai no van tenir. Va ser una batalla i no la van guanyar. I hi havia ja també molt resistència.
I tots van ser presos a aquell moment. Al 42 hi va haver el novembre, entre juliol i novembre 42 van fer una rafla tremenda. Però els alemanys, que tenien necessitat de mà d'obra, els van alliberar i els francesos no. És això que els petenistes no els van alliberar, però els alemanys van reclamar els que havien, a l'excepció dels que havien estat de terroristes, és a dir, que tenien, havien participat a la matança de nazis, tot això. Doncs aquests no, però tots els altres que feien únicament propaganda política, els alemanys van reclamar l'alliberació. Però continuaven a fer resistència. Així és que el moviment de resistència va ser molt divers i hi va haver un moviment de resistència a la zona sud, que era més aviat, al principi, era més aviat un moviment de resistència polític, que a la zona nord, de seguida, el moviment de resistència va tenir una coloració més militar, més terrorista, entre cometes. És que, doncs, ne pas confondre, no s'ha de confondre els que anaven amb les FFL, els que feien resistència interior sempre amb l'idea de tornar a Catalunya o de tornar a Espanya, i és això que va explicar l'operació del Val d'Aran, es van posar a la frontera, els que havien fet resistència ja sabien, ja tenien un poc d'experiència de material militar i van creure que seria la mateixa cosa a Espanya, i no va ser la mateixa cosa, i és per això que van fer l'expedició del Val d'Aran. Però hi ha formes molt diferents. I hi ha els que també van seguir els FFLs i van anar fins a Berlín. Aquesta branca que va anar fins a... Doncs els trobem a París, a la liberació de París, els trobem quan hi ha el debarcament, els trobem a la resistència per alliberar la ciutat francesa i els trobem també encara a Berlín quan pugen amb l'EFFL fins a Berlín. Es pot aprendre molt de l'història i el drama actual és que les joves generacions, a causa dels programes d'història tal com són fets, jo veig a França, jo era professora d'història a França i nosaltres, quan vaig començar, ensenyàvem el que era la millor educació cívica que pogués existir, ensenyaven tot el que va passar durant la Revolució Francesa. És a dir, que la Revolució Francesa va conèixer tots els tipus de règims democràtics que avui existeixen. Tots. Els van provar tots. Així és que estudiar com va passar la Revolució Francesa era ja fer un any d'instrucció cívica. Ara fan coses que, i jo em recordo que els nanos, jo he tingut de la 6e a la terminal i després he tingut en classe preparatoire. Així és que he tingut de 11 anys fins a 20, 21, totes les classes. Però al principi que ensenyava, per ells era
història, i història amb majúscula i història sense majúscula. Eren anècdotes, eren coses, però que els parlava. Ara, tal com han fet els programes, no saben res. I passa sobre el segle XIX, sobre la Revolució Francesa, la Guerra d'Espanya, quasi mai és estudiada a França, quasi mai. O estudies un quadre, és el quadre de Picasso, el Guernica, que em fa pensar això, perquè estudies la Guerra d'Espanya, tens un quadre, el Guernica de Picasso, però què vols comprendre del Guernica de Picasso si no saps per què hi havia aquesta guerra, quin paper va jugar l'Alemanya i l'Itàlia, per què els altres van fer la no intervenció, si tot això no és dit. Com vols comprendre aquest quadre? No pots comprendre. Així és que, i és aquí el problema. Sí, l'història és magnífica per aprendre, però has de buscar dintre l'història, has de fer una història que sigui comprensible, que sigui oberta, que sigui crítica. I si no fas aquesta història crítica, veient per què han fet això, és que ho van fer bé o malament, però per què ho van fer? És això que és important. Perquè a aquest moment, perquè un Macià volia trencar amb Primo de Rivera per un cop d'estat? Per què? Quina era la situació a l'època que tenia necessitat de passar per això per tenir l'altre? I és això que és interessant. És això que ens pot servir de model, no per fer la mateixa cosa, però perquè es comprèn millor per què han fet això i no han fet l'altre. Perquè no, i la història no es repeteix. Això no és veritat que es repeteix. Sempre hi ha alguna de diferent que s'ha de complir. Però l'història és una solució per comprendre moltes coses. I malauradament, per ara, estan fixat la transició que com ha jugat, finalment, contra la història d'Espanya, perquè la guerra d'Espanya està completament posada de costat. I els franquistes mai han tingut de donar comptes del que van fer. I això pesa molt sobre l'història actual d'Espanya i sobre la política actual d'Espanya.